Nosaltres tots som de la zona del Cudi i moltes amistats nostres, el meu germà inclús, en dues dosis, està confinada. Jo, de fet, el meu redol de gent, amics i això, i companys, quasi tots ho tenen. Sí, tenim coneguts que en tenen, i el que ara pareix que n'hi ha més. Que no ho sé. Jo trobo que això no acaba mai. I no sembla que acabi per ara. A més, en de la variant en Delta, que ja coneixem, la nova Omicron avança a passes de gegant. Per aquest motiu, el Comitè de Malalties Infeccioses de les Balears no descarta fer un canvi de rumb en qualsevol moment. En aquests dies haurem de veure fins a quin punt aquesta entrada de l'Omicron és ràpida o no, a tot l'estat, i és veritat que potser en uns dies tot podríem plantejar altres decisions. L'escenari que no es preveu en cap cas és el de l'any passat. Estem cansats, no? Jo crec que portem molt de temps. Unes restriccions molt dures les pots aguantar 6 mesos, inclús un any, com hem vist, no? Però restriccions molt més dures és difícil. On sí que es preveu una certa estabilització és en el nombre d'ingressos a planta. Les xifres als centres hospitalaris són similars, però s'ha de tenir en compte que a les cases hi ha el doble de contagis que fa un any. Jo crec que en aquest moment, si no tinguéssim vacunació, estaríem parlant de números el triple del que ara tenim. Que la Covid s'estengui, segons Arranz, depèn ara de cadascú. Si tinc símptomes, he d'intentar no contagiar la resta. Això és fàcil d'entendre. Per tant, no he d'anar a reunions, no he d'anar a sopar amb els amics o amb la família, m'he d'esperar. Serà la societat suficientment responsable?